Vostè no viatja molt en metro, veritat? No. Com ho has sabut? Perquè ningú ve al metro sense un llibre. A mi no m'agrada llegir. Veges, a mi tampoc. A ningú. No veu que ningú passa la pàgina. Aleshores, per què ho fan? Ui, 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 ui. Permís. Sí. Permís que vagi. Per favor, que ho vagi. Ho veu? Els llibres al metro són imprescindibles. No pensarà que es portem perquè ens agrada llegir.